Hola, bon dia. A continuació parlarem de problemes d'equacions relacionats amb les edats, que és un problema tipus que vos podeu trobar. Amb aquest tipus de problemes, al igual que en la resta de problemes que deriven en una equació, ens hem de fixar que a la pregunta es trobarà normalment la incògnita, perquè si no fora una incògnita o una pregunta no tindria sentit el problema si ens preguntaren per una altra dada. Per tant, a la pregunta es trobarà la nostra incògnita. Quina edat té cadascun? Si llegim aquest problema, pauseu i llegiu el problema, vos adonareu que parla de 3 persones. Per tant, a priori pareix que n'hi haguen 3 incògnites, però en realitat en estos problemes estan relacionades entre si. I ocorrirà sempre el mateix. Si ens pregunten quines són les dimensions d'una figura geomètrica, etc., normalment, encara que a priori siguen desconegudes, entre elles estan relacionades. Per tant, simplement es tractarà d'escollir com a incògnita una de les 3 edats. En aquest cas tenim l'edat de Sara, de Jorge i d'Aurora. I a banda ens trobarem amb una condició que és la que derivarà després en una equació. A què m'estic referint? A que la suma de les 3 edats és igual a 37, això, si ho traduïsc a llenguatge matemàtic, és una equació. Mireu, la edat de Sara més la edat de Jorge més la edat d'Aurora, això és igual a 37. El que acaba de fer és traduir a llenguatge matemàtic, val? Realment encara no és prou matemàtic perquè així he ficat edat de Sara, edat de Jorge, edat de... val? I després el és l'he traduït per un igual i després la suma de les 3 el que he fet és aplicar el símbol de la suma. Val? O sigui que normalment és prou senzill traduir aquesta part a aquest enunciat. Normalment, si fiqueu això, ja tindreu una puntuació al problema perquè ja esteu plantejant una espècie o un inici d'equació. Ara, hem d'escollir quina de les 3 edats voleu que siga la incògnita. Mireu, realment en aquests exercicis no té especial importància quina escolliu, és la que vos resulta més senzilla. I per tal de relacionar-la d'una a l'altra, com depèn una de l'altra, jo us recomano fer un exemple numèric. A què me referisc? Si Sara té 5 anys menys que Jorge, i ara me vindria y diría la edad de Sara, la edad de Jorge y la edad de Aurora. Primer ficarem un exemple i després ja traduïm de forma general. L'exemple, a què me referisc? Pues jo, per exemple, puc dir la edat de Sara poden ser 8 anys, d'acord? I diu, té 5 anys menys que Jorge, per tant Jorge tindrà 5 anys més, és a dir, que és 8 més 5. I no faig l'operació, ho deixo indicat, perquè després diré que l'edat de Sara és X i per tant l'edat de Jorge serà X més 5, perquè en general no sabem quina és l'edat de Sara, per tant és la meva incògnita, per exemple, i ficaria X. I ara l'edat d'Aurora diu que, diu que Jorge té 3 anys més que Aurora. Jorge és més major que Aurora, per tant Aurora és més jove que Jorge. Quants anys més jove? 3. Per tant, aquesta seria l'operació. En general serà la de Jorge, que era X més 5, menys 3. I això és igual a X més 2. Molt bé. Per tant, ja tindríem plantejat el problema. I ara ja només quedaria substituir en este principi d'equació l'edat de Sara, que hem quedat que en general és la X, és a dir, la meva incògnita, l'edat de Jorge, que serà la de Sara, més 5, i en acabant la d'Aurora, que al final hem quedat que era X més 2, igual a 37. Ja està. Este és el plantejament del problema i la seva solució conduirà als valors que siguen. Vaig a fer la solució a càmera ràpida per a que quedi gravat. Per tant,
la solució serà que x val 10, x més 5 valdrà 10 més 5, que són 15, i en aquest cas seria x, que és 10, més 2 és 12. Aquestes serien les tres solucions. Vaig a tornar a plantejar el problema ràpidament perquè es veja que és el mateix, plantejant com a incògnita una diferent. És a dir, no importa si l'edat de Sara inicialment és la incògnita o, per exemple, si volem que l'edat de Jorge sigui la incògnita. En general seria x, però si me fique un exemple perquè s'entenga millor, en aquest cas Sara té 5 anys menys que Jorge, és a dir, 8 menys 5, i Jorge té 3 anys més que Aurora. És a dir, Aurora és més jove, per tant, me queda que este serà x menys 5 i este serà x menys 3. Molt bé. I ara, vaig a resoldre ràpidament, l'equació seria x menys 5, la suma dels 3. Per tant, hem aplegat a la mateixa solució perquè fixeu-vos que l'edat de Jorge x és 15, per tant, aquesta serà 15 menys 5, 10, i 15 menys 3 és 12. Per tant, al final hem aplegat a la mateixa solució. El següent apartat, que acabo de modificar lleugerament per a que quedi una equació de segon grau, seria exactament el mateix plantejament de que n'hi ha tres incògnites però que estan relacionades entre si d'esta manera que ja hem vist, i el que canvia és la condició, és a dir, la condició de com es relacionen aquestes edats entre si. Aquesta és l'equació, com ja he comentat, i ara la traducció, encara que parega, aquest enunciat, encara que parega molt embolicat, al traduir-lo queda molt senzillet. Mireu, l'edat de Sara, l'edat de Sara, simplement vaig a ficar edat de Sara, multiplicada per l'edat de Jorge. Què serà això? Simplement el signe de multiplicar per l'edat de Jorge és igual a. És igual a, matemàticament, és el símbol igual. A què serà igual? Tot això a què serà igual? A 12 voltes la d'Aurora, més 6. Quan parlem de 12 voltes, el que vull dir, el concepte de multiplicar és precisament això. És 12 voltes l'edat d'Aurora. Més 6. Com podem traduir més 6? Simplement més 6. I esta ja és pràcticament la nostra equació, perquè només queda substituir. En general, l'edat de Sara és x, i quan l'edat de Sara és x, la de Jorge serà x més 5, i això serà igual a 12 per la d'Aurora, que és x més 2. Ara fique la càmera ràpida i resol per a que quede més complet l'exercici. El que ha arribat és a dues solucions, perquè es tracta d'una equació de segon grau, però en aquests problemes sempre passarà igual. Una de les dues solucions no tindrà molt de sentit. Podria ocórrer que haguera dues solucions amb lògica, però bueno. Moltes voltes vos trobareu que, per exemple, una solució és negativa, una edat no pot ser negativa, per tant, aquesta solució no tindria sentit i la descartem. I l'altra solució de 10 és la que hem trobat abans, 10, 15 i 12. Perdó, 12, sí. Molt bé. Doncs espero que hagi quedat clar. Si teniu algun comentari, el que siga, me fiqueu un comentari al vídeo i ens vegem al pròxim vídeo.